sol a Nova York. No puc ser més feliç. I estic molt nerviós. I estic molt nerviós perquè és molt difícil saber on crear contingut, on fer fotos, on gravar vídeos. Estic aclaparat. Crec que faré només blog i deixaré estar el tema stories i tot això, i TikTok, perquè és que si no et tornes absolutament boig. Per mi això és un documental de John Wilson. M'agradaria fer-ne un sobre com sobreviure a Nova York. De fet, faré un documental que es dirà Com sobreviure a Nova York. Ara està aquí la Juliana gravant-me i estem a la 8a avinguda. Crec que és la 8a, no ho tinc clar. No és tan fàcil orientar-se, com sembla. I això, Nova York és puto caos, realment. Ens ha sorprès perquè hi havia poca gent pel carrer, però després hem descobert que era perquè és dissabte. Dissabte, les 9 del matí són. Llavors, clar, la gent està suant-la, com ha de ser, I aquí estem nosaltres. Avui anem a dinar al Dante, que és un restaurant fantàstic on fan els millors negronis del món, i anirem a provar un bon negroni al Dante. Això s'assembla molt a la casa del Ted Mosby. Aquí per mi hauria d'haver-hi el McLaren's Bar i baixaríem aquí al Barney i a fer una nit Legendary. No ho pots posar, això. Soc un friqui. No ho pots posar. Sí que ho puc posar. No. M'és igual a mi. Soc això, ho assumeixo. Mira, un diari aquí. Me n'he adonat que una de les coses més difícils de Nova York és parlar de Nova York sense repetir constantment tòpics de Nova York. Perquè justament ara us anava a dir que és molt difícil, per exemple, caminar pel carrer i anar passejant i tal sense estar constantment reconeixent coses. Pues reconeixent bars, restaurants, locals, museus... Estàs tota l'estona reconeixent coses, però clar, només dir això ja és un tòpic. Llavors, és realment molt difícil que us pugui dir alguna cosa aquí sense que sigui un tòpic. He descobert quin és el meu plan preferit de Nova York. El meu plan preferit de Nova York és seure a un banc d'un parc, si pot ser amb la Juliana a l'altra banda, com a un banc just davant meu, i que vagi passant gent entremig i anar comentant la gent que passa, perquè realment és que tothom, i això és un altre tòpic, tothom és raro. O sigui, no hi ha ningú que sigui normal en aquesta ciutat. Dit això, hem anat a dinar al Dante, un restaurant fantàstic de Soho. Hem descobert que Soho és un barri de ties directament, o sigui, és un barri de noies, és el barri perfecte de les noies que els agrada anar amb leggings i que els agrada fer cafè amb llet i gel. I a mi m'agrada, O sigui, no, una cosa no treu l'altra. I ara estem a Central Park, estem bastant cansats, hem fet més de 20.000 passes, potser, però estem contents, molt contents. Un gran dia a Nova York avui. Ojalà demà, m'agradaria, demà, Rainy Day in New York. Una de les grans pel·lis de Woody Allen. T'agradaria tu caminar, passejar per Nova York plovent, amb paraigua, fer un passeig amb cavalls, això no, no? Jo ho trobo romàntic. Everything happens to me. De fet, és un musical, això. El dia d'avui ha començat amb una pel·li de Nova York, ha començat amb Rainy Day in New York. Avui m'ha obert la meva tieta i m'envia el link del Basté de l'entrevista amb el Woody Allen. I jo li he tornat amb el link de les entrades dels concerts que fa aquests dies el Woody Allen a Barcelona. Per què dic això? Perquè nosaltres estem aquí i Woody Allen a Barcelona. Això per mi és una connexió especial. Sí. Dic això, avui ha estat plovent a lo bèstia. Com podeu veure, els gratacels ni es veuen. I anem al MoMA, a la cinquena planta del MoMA, que és on està els Picasso, els Dalí, els Van Gogh i totes les grans, per mi, obres de la història de la humanitat. I mireu això, mireu que puto increïble. Columbus Circle. I make a date for God. And you can bet your life it rains. I try to give a party and the guy upstairs complains. I guess I'll go through life just catching colds and missing trains.
Everything happens to me. I never miss a thing. I've had the measles and the mumps, and every time I play an ace, my partner always trumps. I guess I'm just a fool who never looks before he jumps. Everything happens to me. At first my heart thought you could break this jinx for me, that love would turn the trick to in despair. But now I just can't fool this head that thinks for me. I've mortgaged all my castles in the air. I've telegraphed and phoned and sent an airmail special too. Your answer was goodbye. Darrere de cada gran hombre hay una gran mujer aguantant un paraigua. Has vist el kebab absolutament gegant? Fantàstic. Guacamole a lo bèstia? Sentiment hispà a lo bèstia? Sin ser nada de eso. No, però és que és veritat que, a més, fixa't que dic hispà. Perquè és la missió de comunitat amb Sud-amèrica. Som a Chelsea Market, hem vingut a fer margarites, tacos, amostres, llagostí, ens hem empatxat i ens hem fet uns margarites. Som els nobles més pesats del món, li estic ensenyant el meu blog. Som els millors. Jo només vull que a veure si t'agrada com al final, fins que parlem. Això també és Nova York. West Side Restaurant, és un imprescindible de Nova York, s'hi ha de venir. Bueno, hem vingut a fer una ruta en bici. Ens ha costat 10 euros l'hora la bici, l'hem agafat per 3 hores, per tant 30 dòlars per persona, és a dir, 60 i pico dòlars. Cling, cling. Ara és l'hora de les noies amb leggings. Sí, però estan totes allà, a Green Village, no es diu? Estan totes al Soho o a Green Village? La quantitat de runners que hi ha aquí a Nova York no és ni mig normal. Vull dir, mireu. I avui potser anirem a Harlem, no ho tenim clar, a veure una mica una missa allà. Mi mare em va dir, sobretot no aneu a Harlem, sisplau. I jo procedeixo a dir que anem a Harlem. Estem a Harlem i fa realment una mica de por. És raro dir-ho, però és veritat, ens ha impressionat una mica. Ens mira molt. Hi ha moltes zones de Nova York, o sigui, hi ha Nova York al centre, sí. Hi ha gent molt rara, com a Barcelona. Fins ara, res m'havia fet por. O sigui, era sorprenent perquè hi ha més bojos que a Barcelona, hi ha gent més estranya, gent que et mira pitjor, però no em fa por, de tanta gent que hi ha no fa por. Però ara m'he cagat una mica. Perquè hem anat per la part de Central Park Nord i estàvem jo i ella, així, amb bicis llogades, tan monos, i tota gent pel terra mirant-nos, com mirant-nos molt fixament. En fi, guardo... Això ja sembla més tranquil, per això. Espero tant i tant de tu que no mato el meu cos. Segueixo amb tots. I un pensament, però, per aquells que estaran junts a tots i tots junts, per aquells que ara estan tan lluny, però tan a prop, tan a dins de nosaltres, per aquells que fan possible l'esperança de viure, morint a cada instant, un dia qualsevol, serà la vida i tots, serà la vida i tots. Canto a la vida plena, des de la vida buida, tanco els ulls, baixo
baixo el cap, la sang em puja al cap i el cor em diu que sí i el cervell em diu que sí i tot en mi és un sí que mai no acabarà. Canto a la vida sí, canto a la vida sí, canto a la vida sí. Vida buida, tanco els ulls, baixo el cap, la sang em puja al cap i el cor em diu que sí, i el cervell em diu que sí, i tot en mi és un sí, que mai no acabarà. Canto a la vida sí, canto a la vida sí, canto a la vida sí. Va, anem a fer l'últim intent allà i ja està.